por el tema este. 18 universitats, prop de 20 centres de recerca i més de 15 biblioteques formen el campus universitari de referència al sud d'Europa, el campus d'excel·lència internacional Barcelona Knowledge Campus. Aquest entorn reuneix 4.000 professors i investigadors i al voltant de 40.000 estudiants. A la part sud de la Diagonal hi ha facultats com la de Química, Física, Biologia de la Universitat de Barcelona, i a la part de l'altre costat de la Diagonal tenim altres facultats com Enginyeries, Telecomunicacions, Camins, Informàtica, Dret, Econòmiques de les dues universitats. S'identifica a Barcelona un pol d'activitat universitària i científica molt important al voltant de la Diagonal, que centra Barcelona al món. El Barcelona Knowledge Campus és un projecte impulsat per la Universitat de Barcelona i la Universitat Politècnica de Catalunya a través del Ministeri d'Educació, i que ha treballat en la millora docent i científica i en la internacionalització de Barcelona. Aquest dijous s'ha fet l'acte de reconeixement als 5 anys de vida d'aquest projecte. En lloc de ser una ciutat d'universitats, ens estem convertint de debò en una ciutat universitària. I jo vull donar les gràcies a les universitats, als seus rectors, per aquesta aposta. Hem de col·laborar, hem de trobar eines de col·laboració mútua per fer aquest salt endavant. Com a repte de futur, el Barcelona Knowledge Campus es planteja obrir els espais del campus a la ciutat, així com convertir l'espai en un laboratori on es posin en pràctica els avenços tecnològics.